Però el que sí que podem veure és que, per un costat, sortim d'una etapa de pandèmia on també va quedar tot una mica desdibuixat, però que també sabem que quan les dones se senten acompanyades, que tenen suport, que tenen aquesta força per poder denunciar, afloren més els casos. Però sí que és important que tinguem tots clar que és una tasca de tota la societat i que també, com a siguem el suficient madurs per poder parlar i donar suport a aquests casos que, malauradament, sabem que són molts més dels que surten a la llum. Però el que sí que està clar és que quan les dones se senten que des de tot el sistema i des de la societat els hi donem aquesta força, se poden sentir acompanyades i també els podem donar atenció des de la xarxa de suport, s'atreveixen més a denunciar. Crec que la vacuna passa, sobretot, hi ha un aspecte molt important, que és aquesta part de sensibilització i de prevenció. Utilitzàvem el símil, tots tenim aquestes vides passades, i igualment que en salut, també tots aquells recursos que s'inverteixen, perquè és una inversió en prevenció i sensibilització, fa que, com a societat, puguem eliminar aquestes actituds masclistes que existeixen, que a vegades no som ni conscients i que a vegades són des de petits comentaris, però que tenen un impacte també en la dona. Ja no només parlem de violències físiques, també violències psicològiques que moltes vegades fan que aquestes dones pateixen d'una forma important. Concretament, a Terres de l'Ebre fem un acte institucional el mateix dia, a les 12 del migdia, a l'edifici de la delegació del govern. Serà un acte institucional com dia, també la voluntat de que a partir de l'any vinent aquest acte el fem itinerant arreu de les diferents comarques del nostre territori, i també des de ja fa dies, bàsicament des de tot el mes de novembre, els diferents ajuntaments, consells comarcals, entitats, etc., s'han sumat, com sempre, en aquesta crida a commemorar aquest acte en diferents jornades, actes que s'estan fent arreu de, podríem dir, gairebé tots els municipis i poblacions del nostre territori. Per tant, també aprofito per agrair-los la implicació una vegada més